Ça va? Vicent Reynés ja està totalment integrat a l'IAM Cycling, un equip suís que té un any de vida i ja s'ha guanyat la fama de ser molt estricte. Els horaris per ells són sagrats. I això és una mica el més estressant d'aquest equip. És com a precisió suïssa, no? Tot mil·limetrat. I nosaltres, els mallorquins, som una mica més... així com són nosaltres. Aquí hay una subida en Felanich. La subida en San Salvador. Sí. Reynés és sempre un gran anfitrió a les pretemporades per Mallorca. Una vegada més és l'únic espanyol de l'equip. Es defensa bastant bé en anglès, però aquí també es comunica molt en francès, idioma que no acaba de controlar. Diuen que és un poc com el mallorquí, però quan xerren aviat jo no m'entero de res. És un equip de la segona categoria del ciclisme professional, però és dels més forts d'aquesta categoria. Enguany han fet fitxatges importants. Tenia ganes d'un nou equip així perquè podeu tenir més oportunitats per jo, sobretot per lluitar per victòries, i tenir almenys de nou de fer feina sempre per un altre, no? I la il·lusió de córrer per primera vegada al Tour de França. He estat a punt d'anar-hi 2 pits, m'han llevat l'equip a 2 pits, entonces, clar, és una cosa que com a corredor me fa ganes fer-lo almenys un pit per haver-lo fet, no? Darrers preparatius al camió per començar l'entrenament d'avui. Els acompanyarà l'exciclista Joan Orrach, però en moto. Ell es va retirar l'any passat. La veritat que a vegades enyoro anar fent cimades i anar a fer pa en el fons d'un pare, però la veritat que bueno, si puc aguantar almenys 3 anys més, o 2 o 3 anys més, sí que aguantaria. De moment, el que toca és aguantar les 5 hores d'entrenament d'avui.